regals, nens i nenes, xocolata amb xurros, i uns patges reals que s'han apropat a la seu dels veïns i propietaris de Valldoreix per a recollir les cartes dels infants valldoreixencs. Patge ha recollit totes les cartes que li han portat i ha escoltat amb atenció els desitjos dels més petits, mentre mares i pares retrataven aquest moment màgic. Amb aquesta activitat, petits i grans es preparen per la nit més màgica i plena d'il·lusió en la que els reis recorreran els carrers de Valldoreix.